En primer lloc, constatar que des d'Espanya consideren que els catalans no som espanyols, des del moment en el qual el govern espanyol té com a propòsit espanyolitzar aquells que no ho són, els catalans. En segon, que ja es veu clarament que Espanya va cap a la regressió i cap al franquisme, mentre que Catalunya va cap a avançar i cap a Europa. I en tercer, que evidentment impedirem per tots els mitjans legislatius, polítics, de mobilització popular, que es pugui fer un adoctrinament dels nens a les escoles. La línia que sigui, i especialment el que es pretén és canviar-los de nacionalitat i convertir-los en espanyols quan no ho són. Això ja veurem, són unes declaracions. Després això es manifestarà en instruccions, en projectes de llei, i evidentment llavors serà no acatar aquestes lleis, no aplicar-les, i per tant no col·laborar amb el govern espanyol en indoctrinar i espanyolitzar els que no són espanyols, que són els catalans, que això és el que ha reconegut el Ministeri Espanyol. És per l'actuació espanyola. A Escòcia fa temps que tenen obert un procés d'independència, de fet ara han arribat a un acord fa dos dies, de en quina data i quina pregunta es farà i quins són els requisits del referèndum, i això no està afectat en absolut a l'imagisteri del Regne Unit, ni a la cotització de la lliura esterlina, ni a res, perquè és un procés que totes dues parts s'ho prenen d'una manera civilitzada i democràtica. N'hi ha una gent que vol votar si vol la independència, doncs com ho fem? Mentre que, en canvi, l'oposició per part del govern espanyol i, en general, de les forces espanyoles aferrissada a la democràcia i a la llibertat que suposa votar, és el que està perjudicant el crèdit internacional d'Espanya. Són ells els que els perjudiquen.